La nona Pera Blanquilla, que bueno, és aquesta classe que és l'última de l'estiu, doncs és el moment d'aprofitar-la, perquè és el moment ja, o sigui, és moment bo, però tot i que ja és cap al final. Traurem les pells i ara avui el que farem serà preparar una amanida de canonges, que és aquesta herba que ja tothom coneix molt. Si la voleu fer en roca, també és molt bona i més potent de gust. El que passa que hi ha gent que no li acaba d'agradar i per això doncs, proposem un gust una mica més neutre, per dir-ho així. Llavors, ja veieu que tenim la pera, tenim els canonges i llavors també veurem un formatge que tenim aquí, que és aquest formatge gorgonzola, que és un blau italià, que a mi personalment m'agrada molt, i que amb la pera considero que hi va molt bé perquè hi ha aquest puntet de dolç. I llavors el que veieu ara mateix aquí és sal i farina. A banda d'això, al foc hi tenim una part de l'amaniment, que com que l'inici és molt fàcil, us l'explico i així ja teniu el... O sigui, veieu la continuació. Eh? Anem un momentet doncs, aquí al foc i mireu. Aquí tenim tomaca que està pelada, tretes una mica les llavors i llavors fet amb oli, així amb el foc mitjà, d'acord? I no hi ha res més ara mateix aquí. Ara ens esperarem un segon i mira, un ingredient que m'acabo d'oblidar d'explicar-vos és justament el sucre, que és el que farà que se'ns confiti la tomaca bé. Llavors, quan ja la tenim en aquest punt, agafem una quantitat de sucre que ja trobarem també especificada, li tirem, fem que el sucre es fongui, amb el foc, si voleu, una miqueta més fort, no? I llavors veurem aquest canvi de color, que és aquesta cosa que va fent com lluent, no? Llavors hem de tenir preparat vinagre balsàmic, en aquest cas, heu anat sentint, si ens heu anat seguint, que el vinagre no sempre ha de ser balsàmic, però en aquest cas jo crec que hi va bé, perquè així fem aquest punt d'agredolç com a més pronunciat, més pujat. Tirem el vinagre i com que ens n'hi ha caigut una mica més del compte, com heu pogut comprovar, doncs farem com es fa a tot arreu quan hi ha una mica d'alguna dificultat, que és treure'l. Tornem al foc i mentrestant anem muntant l'amanida. Hem d'esperar que el vinagre es redueixi, és a dir, que faci un bon bull i ja està. Llavors, mireu, aquí tenim els canonges. La sal a mi m'agrada posar-li mentre encara, o sigui, fora del plat de presentació, perquè si no fa molt lleig. Agafem el boquet de canonges, el posem al mig del plat i llavors hi anem doncs, encavalcant, posant, construint una miqueta l'amanida amb la pera, que ja heu vist que l'hem tallat així, però que cada un pot fer com li agradi més, procurant no desmuntar el boquet i que ens quedi doncs, una cosa com la que veiem ara. D'acord? Llavors, deixarem el plat una miqueta més enllà i mireu, aquest plat és una mica passat de moda, ell, el recipient, no pas la recepta. Però jo li tinc un carinyet especial perquè és el plat que vaig utilitzar pel primer llibre de cuina seriós que vaig fer, que la gent que m'ha anat seguint sabeu que és el Cuina, tècniques i receptes, i llavors el guardo i m'ha fet gràcia doncs, avui utilitzar-lo. Mentrestant hem tallat el formatge gorgonzola i ens en anem al foc amb això. Tenim un foc aquí que va reduint, d'acord? I ara ja apagarem el foc. Això en teoria ho hauríem de servir fred. Ara jo ho hauré de muntar amb calent, però això ja sabeu que és això que es diu del directe. Llavors agafem el gorgonzola, el passem per farina i posem una goteta d'oli a la paella, que ja hem de tenir una mica calenta com la tenim nosaltres ja. I llavors, res, és fer... A veure, que això com que és un formatge que ja sabeu que és molt vulnerable, doncs s'ha de procurar treure'l de la nevera ben fred, per tal que no se'ns desmunti. Llavors fem així, l'enfarinem una miqueta i no marxem d'aquí ni pensaments, perquè el primer tall que hem posat, mireu, pom, l'hem de girar.
que s'enrosseix, bé, que no, també. La qüestió és que sigui tebi i una mica desfet. Això és el que és bo de la, del formatge fet així. Eh? I ara ja passem al plat que teníem aquí preparat i anem posant el formatge, doncs també de la manera que creguem més oportuna, per una ració amb uns, amb aquests tres tacos que hi posem, diguéssim, ja, ja en tenim prou, amb aquests tres tallets. Procurem que la crosteta que ens ha quedat aquí baixi, perquè és molt bona. Posarem una miqueta més així el formatge. I llavors ja agafem aquella tomaca confitada amb la reducció de vinagre pel damunt i realment aquí tenim una amanida original, molt bona, molt fàcil i que us pot servir ben bé per un dia, doncs, potser no, no un sopar normal de cada dia, el que sigui, tot i que la facilitat ja heu vist quina és. D'acord? Doncs, si voleu saber més receptes, consulteu el nostre blog, la pestanya Taller de Cuina, i trobareu tota la informació dels nostres cursos. Que vagi de gust!